Bé, jo li volia dir dues coses. La primera és a nivell com a treballadora que soc, com a ex-treballadora que soc, ara mateix aturada. Sí, dins del món de la cultura hi ha molta solidaritat, n'hi ha molta més de la que es veu, sobretot, però no és que siguem solidaris perquè molem mogollon i som molt guais, no? Sinó que som solidaris perquè estem acostumats a la precarització. I com que hem de resistir-la, al final entenem que si de mig d'una cosa ara només en podem viure mitja, potser si la repartim podrem viure i podrem allargar una miqueta més, no? Llavors, cada vegada que vostè es refereix al seu departament i parla del patiment que senten, penso, home, jo tinc patiment real, perquè jo he de pagar el meu lloguer a final de mes, perquè si no em faran fora, perquè si no, no se'n viuré. Vull dir, m'agradaria una miqueta de respecte en aquest sentit. Segurament tenen molta preocupació, probablement és molt difícil conviure en els seus despatxos i fer la feina que fan, però els asseguro que la meva vida no és fàcil i es pateix, i jo encara sóc aturada i per tant tinc dret a un atur i més o menys me'n puc en sortir. D'una banda volia deixar clar això, de l'altra també m'agradaria dir una cosa, i és que em sembla una mica, evidentment jo he vingut a aquesta xerrada i he vingut perquè volia venir, no? Però és tendenciós, o no tendenciós, però si més no, jo crec que dona una perspectiva molt concreta de la cultura quan convidem el conseller d'Economia i aquest conseller només parla de consum i de producció, pràcticament com si només existís això dins de la cultura, no? Com si la cultura fos un bé de consum, un bé material, no? Com s'ha comentat abans, que estaria molt bé convertir-lo, no? En un bé especulatiu del qual es pot treure diners i per tant només hi ha compra i venda i només es parla d'això. Quan vostè fa una estoneta ha dit, no?, que era bastant important i que era, des del govern era una preocupació clau, que no s'acabaria en 1 o 2 anys, el fet de generar aquesta addicció a la resta de persones que haurien de consumir o que haurien de participar de cultura, és igual el concepte, per vostè de consum. Llavors parla d'aquesta preocupació, retallen evidentment d'una banda això, però de l'altra parla, o sigui, m'està dient que hem de generar que la gent es torni addicta a la cultura, que probablement la gent que no n'ha gaudit mai no hi serà mai addicta, però clar, si estem parlant tota l'estona del Sónar, estem parlant tota l'estona del monestir de Pedralbes, estem parlant del Liceu, estem parlant de 80.000 persones que venen aquí a consumir cultura, sí, però quantes ciutadanes som a Catalunya? Quanta gent som? Som molta gent, i aquesta gent no ens preocupa? No ens preocupa exactament com aquesta gent es pot tornar addictiva a la cultura? Vull dir que també m'agradaria que parlés exactament quines són aquestes mesures per garantir l'accés a la cultura de totes aquestes persones de peu, que al final els estem dient, no, és que si la pots consumir, te la pots pagar, fantàstic, però tot depèn del teu nivell adquisitiu i depèn del que et puguis permetre. D'altra banda, estem parlant de les escoles, o sigui, molts espectacles escolars a dia d'avui. Només una última cosa, sisplau. Va, que jo t'he aguantat molta xerrada. Va, 123.000 euros sumant-ho va, mereixer. L'únic que vull dir és, si estem dient que espectacles escolars molts nens i nenes s'ho han de pagar de la seva pròpia butxaca per accedir-hi, com garantim aquest accés a aquests nens i nenes? De veritat ho dic, com ho garantim? Gràcies per la paciència. Primer, qualsevol persona aturada té tot el meu respecte i no pretenc comparar-me. Jo tinc la sort de tenir feina i de disfrutar la meva feina, o sigui que desitjo que la situació actual passi per vostè personalment i per el col·lectiu per al qual estem passant. He parlat d'educació i jo soc el conseller d'Economia i he de parlar, per tant, en termes d'economia, i per tant li puc dir que ara, en aquest moment i en l'entorn previsible, no disposem de recursos perquè la cultura sigui gratuïta per tothom. No el disposem. Si vostè m'ho pregunta a mi, doncs ja m'estic posant en camises de 11 vares, crec que la situació ideal seria en la que el que pot pagar paga i el que no pot pagar no paga. I això hi ha maneres d'implementar-ho i hi ha maneres
hi ha maneres de fer-ho, però hauria d'haver-hi aquestes dues condicions. El que realment no pot pagar ha de tindre accés a la cultura. El que pot pagar ha de pagar. Jo diria que si no, no aconseguirem mantenir l'activitat que volem mantenir.